Benaguasil és un poble molt familiar. Un poble faller. És qualitat de vida. És Xermanol. Un poble molt autèntic. Benaguasil és compartir. Valors en l'esport. Festa i recuperació de tradicions. És tradició religiosa. És tota una família. Jo construïsc. Jo col·labore. Jo visc. Lluite. Jo aporte. Jo estime. Jo convide. Jo somnie Benaguasil. Amb la participació i la implicació de tots i totes, fem un poble millor. Benaguasil el construïm entre tots i totes.